Hola a tothom! Ara que ja ens han explicat el funcionament d'un infraroig, anem a intentar resoldre un problema relativament senzill que ens permet interpretar els espectres que obtenim. Per començar, hem de recordar que la radiació infraroja és capaç de produir canvis en la vibració dels enllaços covalents de les diferents molècules orgàniques. Aquesta absorció de radiació infraroja dependrà de la naturalesa de l'enllaç que tenim, ja sigui simple, doble o triple, i dels àtoms involucrats. Aquests enllaços faran absorcions a diferents franges del nostre espectre i això ens permetrà identificar els diferents grups funcionals. Per poder-ho fer, sempre tindrem una taula d'aquest tipus que ens relacionarà les diferents absorcions en el nostre espectre amb els diferents enllaços de les molècules orgàniques. Cada compost pur té un espectre característic que el defineix. A l'eix horitzontal hi veiem representat el nombre d'ona amb les unitats de centímetre a la menys 1, que no és res més que la inversa de la longitud d'ona. A l'eix vertical hi trobem la transmitància, que és la quantitat de llum d'infraroig que ha travessat la molècula. Els diferents pics ens indiquen on hi ha hagut aquesta absorció de llum. Hem de recordar que la transmitància està relacionada amb l'absorbància a través d'un logaritme. Finalment, en els nostres espectres, entre 400 i 1.300 centímetres a la menys 1, tenim uns pics que es coneixen com l'empremta dactilar. Aquests pics, degut a la suma de diferents absorcions i la seva multiplicitat, no ens ajuden a poder reconèixer la nostra molècula. Ara que ja sabem com funciona un espectre, anem a veure quin és el problema que ens han proposat. Tenim 3 ampolles sense etiquetar al fons d'un armari on guardem els dissolvents orgànics. Aquestes molècules sabem que són l'acetona, el benzè i el clorofom. Les analitzem amb l'ajuda d'un espectroscopi a IR i mirarem d'identificar-les. El primer que haurem de fer és trobar les fórmules orgàniques que ens ajudin a reconèixer les 3 molècules que tenim i a partir d'aquí identificar-ne els grups funcionals que ens ajudaran. Fixeu-vos que amb l'acetona tenim un doble enllaç carboni-oxigen, amb el benzè tindrem els dobles enllaços carboni-carboni i amb el cloroform l'enllaç més fàcil de reconèixer serà l'enllaç simple carboni-hidrogen. Tenim l'espectre de la nostra primera ampolla. Recordem que hem de reconèixer els pics de l'empremta dactilar. Aquests els descartarem perquè no ens ajuden. I si veiem, tenim un pic molt clar a l'alçada entre els 1.600 i 1.700 centímetres a la menys 1, que, si recordem a la nostra taula, ens indica que aquest pic és el doble enllaç carboni-oxigen que ens identifiquen els aldehds i les cetones. Gràcies a aquest pic serem capaços d'identificar la nostra molècula com l'acetona. El segon espectre és de l'ampolla 2. Recordem, eliminem els pics de l'empremta dactilar i després mirem quins són els pics que ens pot ajudar a reconèixer la nostra molècula. N'identifiquem 2. Un al voltant de 1.600 centímetres a la menys 1, que amb l'ajuda de la taula veiem que són els dobles enllaços carboni-carboni dels alquens. A més, veiem un pic molt pronunciat al voltant de 3.000 centímetres a la menys 1, que són els enllaços simples carboni-hidrògens que també formen part d'una molècula on hi hagi alquens. Això ens ajuda a identificar la molècula com el benzè. Finalment, amb la tercera ampolla i el tercer espectre, tot i que ja podem saber quina és la molècula que ens toca perquè ja n'hem identificat 2, anem a veure com l'interpretem. Descartem, com hem fet les altres vegades, l'empremta dactilar i fixeu-vos que aquí només tenim un pic. En aquest cas, aquest pic són els enllaços simples carboni-hidrogen que ens identifiquen els alcans. Estaria al voltant dels 2.800-3.000 centímetres a la menys 1. Per tant, veiem que la molècula que ens queda i que representa aquest espectre serà el cloroform. Espero que aquest vídeo us hagi sigut útil. Fins a la propera!